Bona tarda, moltes gràcies a tothom per assistir en aquesta vetllada. Encarem amb aquest acte una part de la programació final de l'Ateneu, de final de curs, i ens fa molta il·lusió perquè és un acte que en primer lloc s'ha fet amb col·laboració de dues seccions, la de Feminismes i la de Llengua i Literatura, per tant té una voluntat interdisciplinar, i en segon lloc perquè tractarem un tema que teníem pendent de fa temps. El feminisme és un moviment, una perspectiva, un seguit de teories que ultrapassen fronteres i també les depassen els moviments d'alliberament nacional. Llavors creiem que és important que Catalunya tingui veu pròpia en aquest afer i que també és important interrelacionar aquestes dues coordenades, i per això avui ens hem envoltat de les tres matriotes que ara presentareu breument. Abans, però, deixeu-me dir que els companys de Cafè Continental, aquesta tertúlia jove de l'Ateneu barcelonès, han organitzat per després de l'acte una trobada informal al jardí amb consumicions a càrrec de l'Ateneu per acabar de lligar els fils i parlar amb les ponents algunes de les qüestions que hagin quedat pendents. Ara sí, presentem les tres matriotes, sense que l'ordre impliqui importància o jerarquia. La Júlia Ojeda és graduada en Estudis Literaris per la Universitat de Barcelona i va fer el màster en representació cultural, perdona, i identitats. També és crítica literària, està especialitzada en narratives de la precarietat de la literatura catalana contemporània i col·labora habitualment amb diversos mitjans i participa també fent de membre en diversos premis literaris. La Marta Roqueta és periodista, també és investigadora predoctoral en la Universitat Oberta de Catalunya, especialitzada en feminismes en línia, i ha fet el llibre De la poma a la pantalla, un assaig sobre sexe, desig i amor en l'època digital. També col·labora en diverses plataformes i mitjans de comunicació. I finalment, l'Anna Ponsoda, llicenciada en periodisme per la Ramon Llull i filosofia per la Universitat de Barcelona. També és escriptora amb llibres com Ara els llits dels altres, o l'assaig La luxúria, publicat a Fragmenta fa poc, i ha fet alguns articles, per exemple, Núvol, que atenyen el tema que ens ocupa sobre la maternitat, la transmissió generacional de la llengua i altres temàtiques importants. També va promoure el suplement cultural del Nacional, La Llança, i aquesta seria una mica la perspectiva de totes elles. Moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres i per compartir una estona. Comencem ara sí, anem al gra, al moll de l'os. Primer de tot, ens agradaria saber una mica, i si vols comença tu, Marta, per què és important fer interrelacionar la perspectiva feminista, els estudis de gènere, amb el moviment nacionalista català, i una mica quina és la voluntat de tot plegat. Hola. Se'm sent? Sí. Moltes gràcies per convidar-nos. Jo crec que així que aquí sí que parlo en nom de totes. Totes estem molt contentes i il·lusionades de ser aquí. Bàsicament és important interaccionar els estudis de gènere amb els estudis de nació perquè el 50% de població catalana són dones, però si ho extenem a l'ètnia, ho extenem a la diversitat funcional, a col·lectiu LGTBI, ens trobem, no?, que homes blancs, heterosexuals, cisgènere, etcètera, etcètera, són una minoria dins del moviment independentista. Per tant, un moviment independentista que no tingui en compte les interseccions de gènere, ètnia, etcètera, etcètera, és un moviment feminista, és un moviment independentista que simplement no és capaç de donar resposta a les necessitats de la majoria de la seva població. I això és molt important actualment, en el moment en què nosaltres hem vist repetidament com el feminisme a nivell internacional és dels pocs moviments que és capaç d'aglutinar no només la lluita feminista, sinó altres lluites. Ho hem vist des de l'Iran amb el crit de dona, vida, llibertat, que s'ha convertit també en una forma de defensar una reforma democràtica aquest país. Ho hem vist a Abya Yala, que és el nom que de continent americà, on les activistes mediambientals, que moltes vegades han posat el cos i la vida per defensar doncs el territori, doncs també són feministes. Ho hem vist a la Xina,
i ho hem vist, bueno, a pràcticament tot arreu. Llavors, i a més també veiem com la reacció autoritària, que és des de la Xina fins a Europa, fins als Estats Units, a tot arreu, també es nodreix d'un fort sentiment antifeminista i LGTBI. Llavors, en aquest sentit, per tant, si Catalunya, al final, les comunitats, les nacions, els relats nacionals, serveixen per donar una resposta a les necessitats d'aquella comunitat. Per tant, si el feminisme, l'antiracista, etc, etc, no s'incorpora al projecte nacionalista independentista català, aquest projecte és absolutament obsolet. No? I també perquè si nosaltres, els catalans, en tota la nostra diversitat d'ètnies, gèneres, etc, no fem un relat feminista per nosaltres, ens el faran contra nosaltres. I això és el que nosaltres hem vist en la reedició del règim del 78, que es va produir arran de la dominació i pacificació de Catalunya després de l'1 d'octubre. És a dir, el règim del 78, com es va rentar la cara amb el govern més progressista de la història i com es va identificar aquest procés amb un Consejo de Ministres. Llavors, hi ha, no?, aquesta idea, no?, de que el feminisme, les lluites LGTBI, s'ha fet sempre molt moviment de base, i aquí a Barcelona se sap molt, no? És a dir, hi ha un orgull, un moviment d'orgull crític, però també sabem que aquestes lluites moltes vegades són cooptades pels poders, per les societats, pels estats liberals democràtics, per doncs, diguéssim que mostrar la seva superioritat en relació a una altra, o per blanquejar i fer més amables les seves opressions. I en aquest cas, no?, la pàtina de modernitat que hem tingut, no?, doncs s'ha sustentat en aquesta idea del govern més feminista de la història, tenint en compte que, per exemple, no, aquí, que això també és fals en la manera en què, per exemple, ho hem vist aquí, no, ara a Barcelona, a Ada Colau, en el moment en què havia de triar entre formar un govern de progrés amb els independentistes d'Esquerra Republicana o un govern amb la casta del PSC i els deportadors de gitanos representats per Valls, va decidir que antes una grande y libre, que antes roja que rota. No? Per tant, el feminisme està allà i si és això, si nosaltres no fem aquest discurs, ens el faran contra nosaltres. I jo finalment no, m'acaba també considero que és una forma també d'entendre que arreu del món hi ha hagut una onada reaccionària, Catalunya no és indemne d'això, però sí que és veritat que fins ara aquesta onada reaccionària que hem vist a Espanya, que hem vist a França, que hem vist a Holanda, que hem vist a altres països, l'independentisme la frenava. És a dir, Plataforma per Catalunya, a Manresa, per exemple, va deixar d'existir a l'Ajuntament al llarg del partit del procés 2015. Però ara aquí hi ha a les regidories catalanes, el Front Nacional de Catalunya, amb dos regidors. Clar, d'on surt el Front Nacional? De la frustració. Per tant, sí, ara el que veurem no és el que, en certa manera, sobretot els homes, no han sabut, dins d'aquestes idees imaginaris de nació, no han sabut defensar com a catalans, ara ho intentaran defensar-ho com a europeus. El que no han sabut defensar davant dels espanyols, ara intentaran defensar-ho davant dels marroquins, els immigrants, i d'aquí ve, no?, aquell article d'Enric Vila dient que ara ens hem d'armar contra els marroquins, quan tu no et vas voler armar contra els espanyols. No? Per tant, també hi ha aquesta, dins d'aquesta, l'extrema dreta és una extrema dreta basada molt en la masculinitat, i això ho hem vist amb Trump, ho hem vist amb Bolsonaro, amb homes, el veu de la frustració masculina, i ara els homes catalans estan frustrats. Però clar, tenen Vox a davant i és una de les raons per les quals mai ha sortit el feixisme a Catalunya, perquè sempre hi havia un feixisme espanyol més fort, però sí que és cert que aquesta frustració sortirà i ja ho estem començant a veure, que si el wokisme és el problema, que si les feministes són el problema, que amb LGTBI, no, la teoria queer, si això ja ho estem veient i això ja està passant. I això fins ara era una cosa que sortiria, perquè els catalans no som éssers de llum, malgrat que el discurs d'ampliar la base vagi d'això, d'aquesta suposada superioritat cívica que tradicionalment hem exhibit els catalans en relació als espanyols, que no és res més que una reacció a la llegenda negra que nosaltres, hem, igual que la resta d'Europa, hem defensat en relació als espanyols. I bé, ja és això, és a dir, ara tenim una extrema dreta catalana, tenim una extrema dreta
espanyola, evidentment una és molt més forta que l'altra, i tenim uns feminismes i altres lluites que són molt importants per entendre el món d'avui i que si nosaltres no les adaptem aquí, ens oprimiran i les faran servir per oprimir-nos. I si la vostra voluntat és erigir-vos en contra de tota aquesta frustració, narratives, discursos no nacionalistes potser, però des d'una perspectiva masculina, creieu que ens manquen referents? Hi ha un buit intel·lectual o realment només ens cal recuperar-los perquè fins ara no se'ls hi ha prestat prou atenció? No sé si vols respondre a tu, Júlia. Bé, jo diria que de buit no n'hi ha, ni molt menys, ni intel·lectual, ni polític, ni acadèmic, ni literari. El que hi ha és una miopia masclista o patriarcal o una omissió deliberada a l'hora de tenir en compte la producció intel·lectual i la teoria feminista que ha pensat des de sempre i des de fa molts anys la interacció entre el feminisme i el nacionalisme, no? I és una miopia que, evidentment, és típica de la nostra tradició, però també és, vull dir, és una cosa que passa arreu. No? En aquest sentit, a mi m'agrada sempre anar a les nostres acadèmiques feministes, que fa molt temps que fan feina, com la Montserrat Palau. De fet, ella parteix d'una premissa que situen Rada Yabekovic i Julie Mosto, fan un llibre que es diu del gènere a la nació, on bàsicament analitzen com les construccions hegemòniques nacionals sempre s'han erigit en contra dels interessos de les dones. És a dir, que s'han situat els discursos sobre les dones de manera que el monopoli d'aquests discursos els tenien els homes, no?, per damunt dels interessos o l'opinió o el criteri de les dones mateixes. No? En aquest sentit, l'articulació d'aquests discursos o el monopoli no? d'aquest discurs d'alguna manera ha generat que les dones no hagin pogut tenir espai en la construcció o en l'articulació pública del discurs sobre la nació. No? Però que no hagin tingut l'espai no vol dir que no hi hagin set. No? Aleshores, la miopia ve en el moment en què aquí es comença a construir un procés no? Que vol encaminar-se cap a la independència i no té en compte tota aquesta producció. A més, si anem a revisar les acadèmiques nostrades que fa temps que estan escrivint, elles són les primeres en reconèixer que tant en les representacions literàries femenines com, sobretot, en aquelles tradicions literàries intel·lectuals sense estat, és on el feminisme i el discurs sobre el gènere realment es posa en joc, perquè són les tradicions que més espai, les tradicions nacionals, s'entén, que més espai tenen per pensar-se, no? Perquè, bueno, ara tampoc no farem una classe ràpida de teoria nacionalista, però evidentment, no, sabem que tots vivim o més o menys instal·lats vivim tots instal·lats en un marc de nacionalisme banal, no? I per tant, les nacions, diguéssim, amb estructures d'estat que viuen, no, sota aquest nacionalisme banal, no tenen la necessitat de posar-se a discutir amb altres discursos polítics. Per tant, les nacions sense estat, no, s'entén, i aquí tenim pensament doncs, des d'Irlanda del Nord, passant pel Quebec, Catalunya o Euskadi, que sempre han situat la reflexió al voltant de la qüestió feminista o en clau de gènere, i aquí incorporant també, evidentment, tot el moment LGTBI, sempre han situat aquests altres discursos al centre del seu pensament nacional, perquè hi tenien l'espai. No? El nacionalisme banal no té l'espai perquè directament no s'autodefineix com a nacional, per tant no dona, no permet aquest espai de discussió, i el nacionalisme feixista directament no vol discutir amb ningú més que ell mateix. Aleshores, en aquest sentit, la tradició al voltant del pensament feminista i la seva intersecció amb el nacionalisme també és una esmena al marc de Benedict Anderson, no? Que és una mica un dels primers pensadors que d'alguna manera desplaça el marc dels nacionalismes al terreny de la construcció o la possibilitat d'articular imaginari nacional. No? Si pensem una mica com s'articulen els discursos nacionalistes, bàsicament són una mescla de memòria i imaginació, per tant, de passat i de futur, per tant, de construcció de projectes, sempre són això, no? Ja sigui en propositiu o en contra d'alguna cosa,
I en aquest sentit, el marc andersonià el que permet és potser pensar la nació com un espai de convivència. No? I les feministes, en realitat, el que sempre han vingut a dir és aquest espai de convivència, en principi ètica, no? Que ha de respectar i ha de ser un espai de trobada per tothom, és a dir, la nació ha de ser aquest espai de trobada per tothom, mai pot construir-se sobre una injustícia. No? I aquesta injustícia pot ser, o aquestes injustícies poden ser moltes i diverses, i aquí sabem perfectament, i això les nacionalistes o les nacionalistes feministes catalanes sempre han situat al centre del seu discurs la interacció entre la llengua catalana, la construcció de la nació i la identitat, no? Com a, diguéssim, com a tríada, com a tria indispensable per pensar l'articulació de la nació. Aleshores, el buit, no, o sigui, ha estat un buit deliberat perquè no s'ha volgut recuperar el pensament de Marçal, el pensament de Simó, el pensament de Llucieta Canyà o de Carme Carr, que venien d'enrere. No? És a dir, hem tingut i tenim com a catalans una genealogia de pensament nacionalista i feminista en la literatura, en la producció intel·lectual, en la producció política, que ens hagués estat molt útil, segurament, per pensar els anys del procés. I en aquest sentit, jo crec, i crec que toca recordar, que sí que van haver-hi algunes iniciatives importants, com el llibre En terra de ningú, perspectives feministes sobre la independència, que va ser un dels pocs reculls col·lectiu que per primera vegada va situar el feminisme català com un espai des d'on articular una veritable república catalana que tingués en compte, no, tot el que hi podia cabre. No? I de fet també les feministes per la independència van signar un manifest l'any 2015 on ja situaven la necessitat de recuperar la nostra genealogia, no, de pensadores i d'intel·lectuals que el 86 es van reunir, no, a les Jornades Catalanes de la Dona, liderades per Capmany. És a dir, la genealogia hi és, hi ha estat, i la producció intel·lectual ha estat sempre al servei del país, el que passa que el país no l'ha volgut recollir. No? Aleshores, una mica la intenció del nostre manifest i la constatació de que calia recuperar un fil nacionalista i roig, nacionalista i feminista, roig segurament per molts també, però vull dir que la necessitat venia una mica de la constatació que és una tradició i un pensament que tant l'acadèmia com la discussió pública catalana ha tendit a oblidar. No? I amb això acabaré, li passaré la paraula a l'Anna perquè em sembla que ella seguirà per aquí. La nostra prioritat era primer recuperar el terme nacionalisme i recuperar-lo amb l'esperit de les feministes que el 86 van sortir dient que si no articulàvem nosaltres un discurs un discurs nacionalista i feminista de resistència contra un nacionalisme opressor, depredador, imperialista, que ens treia la llengua, que ens treia la història, que ens treia la capacitat, no?, de seguir-nos pensant com a poble, no ho faria ningú. No? Aleshores, la reivindicació venia una mica des d'estirar aquesta genealogia, per tant, recuperar aquest buit o situar aquests debats i aquestes discussions al centre i pensar el projecte de la Catalunya contemporània en termes nacionals i feministes com una herència del que hem anat recollint al llarg dels anys. No? No ho hem dit abans, però les Matriotes es van constituir com a tal, com a grup, ara fa pocs mesos, al març, amb un manifest que va sortir a la premsa i s'intitulava Per un nacionalisme feminista. No sé si Anna ens pots explicar una mica més la voluntat idiosincràtica d'aquest projecte, quines propostes constructives té i potser també una mica el títol aquest de Matriotes, no? Sí, se'm sent, eh? Bé, jo sí, correcte. Jo intentaré explicar-vos què és això del matriotisme i m'agradaria animar-vos a sumar-vos-hi, perquè en termes teòrics doncs és això, és un projecte impulsat per nosaltres tres, però som aquí perquè tenim l'objectiu doncs, de créixer tant com els nostres principis bàsics ens ho permetin, no? Que són doncs, el nacionalisme català, en la versió que creiem més útil pel que fa a l'acció política, que és l'independentisme,
i el feminisme. Aleshores, la primera cosa que volem deixar clara és que el matriotisme no és un patriotisme a la inversa, perquè no creiem que la política i aquesta vida que s'ha de posar al centre siguin coses excloents. I ens agradaria trencar d'una manera definitiva la dicotomia que al llarg de la història ha separat patriotisme i maternitat, vida pública i vida privada, forma i matèria. Fins fa 4 dies les dones oferíem matèria primera a la pàtria i els homes donaven forma a aquesta pàtria a través de la política. Això és inacceptable i s'ha d'acabar. Les dones d'aquest país no hi érem al primer congrés catalanista, no hi érem redactant les bases de Manresa, no hi érem a la solidaritat catalana, no hi érem establint els principis de la mancomunitat, no hi érem a les eleccions constituents del 1930, que són aquelles que van deixar el sufragi femení per més endavant. Érem testimonials a la nació que van construir Joan Raventós, Heribert Barrera o Jordi Pujol. Hem estat en clara minoria en totes les grans eines de construcció nacional dels últims 50 anys, començant per l'Assemblea de Catalunya dels anys 70 fins al fracassat Consell Assessor per la Transició Nacional. Això no només ha fet que no tinguéssim ni veu ni vot en moltes decisions importants, sinó que ha generat una identificació de totes nosaltres amb els homes d'aquest país, ens ha alienat de la nostra sensibilitat i del nostre cos i ha relegat les nostres preocupacions a un segon terme. Trencant aquesta dicotomia entre patriotisme i maternitat, volem trencar també el sistema de rols de gènere que se'ns han imposat amb els seus estereotips corresponents, així com les divisions sexuals de la feina pública i reproductiva. En aquest sentit, el matriotisme vol actualitzar el nacionalisme des del feminisme i el feminisme des del nacionalisme, partint de la base que ser dones en una nació ocupada com la nostra ens ofereix una visió privilegiada de la història i de la configuració dels estats i del patriarcat. A tot arreu d'Europa veiem com l'ultradreta replega les fronteres dels estats i que, per contestar aquestes polítiques, l'esquerra promou un discurs postnacionalista que no fa res més que reforçar el nacionalisme d'estat. Aleshores, nosaltres, com a catalanes, tot el que reforci aquest replegament dels estats veiem que ens va a la contra i que caldrà molta intel·ligència col·lectiva perquè cada cop això quedi més en evidència. Des del matriotisme volem fer saber als companys de lluita nacional que les nostres reivindicacions no són de segona i no estem disposades a que ho siguin més. I de l'altra, volem recordar a totes les dones que viuen aquí al Principat de Catalunya que si no fem molta força i si no hi posem molta intel·ligència, abans veurem una presidenta espanyola republicana dona jurant fidelitat a una monarca borbona dona que un referèndum sobre la lliure autodeterminació de Catalunya. I això hauria de fer reflexionar totes les feministes d'aquest racó de món, especialment a les que es declaren hereves de cert pensament decolonial. Perquè interessa més promocionar un feminisme d'estat que no la lliure organització política de les nacions. I aquests són els nostres principis. I per això som aquí. També... Ai, funciona, sí. També afegir que la nostra proposta no parteix d'unes atalaies acadèmiques no sé què, sinó que també hi ha una feina activista darrere, és a dir, en les últimes grans manifestacions massives feministes del 2018-2019, a Catalunya es llegia un manifest diferent que la resta de l'estat espanyol. I es llegia perquè a l'estat espanyol, malgrat reivindicar mujeres libres en territoris libres i fora la militarització, no van acceptar que un reconeixement a les exiliades i a les preses polítiques. Un reconeixement que, per cert, tampoc a vegades han rebut des dels mateixos companys. Perquè puguem estar d'acord o no en els diàlegs polítics, Carme Forcadell era la presidenta de la Generalitat i el seu empresonament... Ai, del Parlament, perdó. Però, no, Puigdemont no estava dient... No, era la presidenta del Parlament, però tot i així, moltes vegades sempre se la relegava, no? Però sempre es parlava, no?, de Cuixart, etcètera, etcètera, i Dolors Bassa i Carme Forcadell. Deies, Carme Forcadell és la presidenta del Parlament i està empresonada, no? I sempre les exiliades,
les preses polítiques sempre han estat a darrere, però també una cosa que també m'agradaria, per tant, hi ha una història pròpia del feminisme català. Aquests debats que veiem a Espanya entre un feminisme transinclusiu encarnat per Podemos i un feminisme transfob encarnat pel PSOE, aquí a Catalunya les lluites són molt diferents. Les treballadores sexuals, les dones trans, els col·lectius dissidents han tingut unes relacions també diferents, no? en el feminisme. Per tant, també és aquesta idea de dir no, és que la mateixa praxi feminista aquí a Catalunya és molt diferent. I sobretot també, i acabo això, quan parlem de matriotes, clar, el que parlàvem, no? La maternitat moltes vegades està vinculada a la biologia, però ara tornem, és a dir, hi ha altres xarxes, hi ha altres formes de fer aquesta pàtria, hi ha altres formes de fer aquesta família, no? Per tant, també és una idea, no? Quan nosaltres qüestionem els binarismes de gènere a la nació, és per carregar-nos-ho tot i per qüestionar, no? Fins i tot per què Espanya vol mantenir els catalans a dins, però vol que els immigrants es quedin fora, convertint, juntament amb la resta de països europeus, el Mediterrani en una fossa comuna i la frontera amb l'Àfrica com una mena de lloc on la gent es mor, no? on hi ha hagut unes pràctiques absolutament inhumanes que no tenen res a envejar a les de Salvini o altres llocs de l'extrema dreta. Per tant, també és un moment de repensar això. Volem unir activisme amb intel·lectualitat, que és una cosa que la mateixa praxi feminista ho ha fet sempre. Sobre la història del feminisme català, si se'm permet molt breument, quan preparava l'acte vaig trobar un article a la revista Crític que feia una lectura retrospectiva dels últims 40 anys del feminisme català, des de les Jornades de la Dona al 1976 fins pràcticament l'actualitat, i que pot ser complementari. Abans parlava, Júlia, d'algunes de les vostres referents, de les quals bebeu, la Car, la Isabel Clara Simó, la Maria Mercè Marçal, etc. Dit molt matusserament, quina visió de país tenen que difereixi de Prat de la Riba, de Valentí Almirall, de Torres i Bages i de tants altres homes que sí que han tingut oportunitat de contribuir a les bases de la pàtria, de la nació? Bé, com deia abans, una de les qüestions que se situa al centre en el pensament nacionalista i feminista català, i potser aquí és veritat que quan anem a revisar certs textos a vegades imposem més la mirada des del present i potser acabem sobrepolititzant o volent més nacionalistes algunes feministes, com a la Roig, per exemple. No? Però sense voler entrar en això, el que sí que ha deixat clar el feminisme català des de sempre és que ha sigut un espai des d'on pensar aquell nosaltres fet per homes blancs heterosexuals europeus. No? I que, per tant, d'alguna manera, aquell nosaltres que la mateixa Marçal, no?, ja va situar amb la seva gran divisa extremadament citada i pintada arreu dels països catalans, en realitat era la primera pedra o el primer gest que després la Maria Rodó de Zárate, que és una de les primeres teòriques feministes que pensa la qüestió de la interseccionalitat en el cas català, pren com a referència. No? És a dir, la Marçal ja situa les coordenades del que ha de ser el pensament interseccional català. La primera vegada que s'utilitza el terme, si no m'equivoco, és el 86 per una pensadora feminista nord-americana, afroamericana, inspirant-se evidentment en les discussions i els debats i les mancances que les afrodescendents americanes detecten, no?, en els seus propis col·lectius, i en realitat és un debat que les catalanes ja estaven tenint aquí també, no? I per tant, la divisa de Marçal el que ens porta a constatar és que des de sempre, no?, les dones catalanes han tingut una preocupació perquè s'entenien com a dones i com a catalanes. No? I de fet això, hi ha articles i textos acadèmics que recullen quines eren les grans polèmiques que ja la Capmany o les feministes que van organitzar les primeres i les segones Jornades Catalanes de la Dona tenien amb les feministes espanyoles. No? La qüestió del català sempre va ser una qüestió ultra problemàtica, no? I sempre va ser una qüestió molt qüestionada per part de les feministes, especialment barcelonines, que recriminaven
que l'ús del català fos, no? O que la llengua catalana fos la llengua vehicular de l'espai. Bé, les feministes catalanes, en aquest sentit, rellegia aquests dies cartes entre Patricia Gavancho, que se la cita poc, però va ser una persona molt important en termes de jo diria que independentisme contemporani, que ens ha deixat textos importants i que va tenir grans converses amb Isabel Clara Simó, i elles tenien molt clar, a més, rellegir-les ara, després de la derrota i de la desfeta del procés, rellegir les seves cartes el 2009 i el 2010 és com una mena de retrospectiva retrofuturista, que en realitat ja ens estan explicant què passaria 10 anys després, no? I elles ho veien i ho sabien, no? Aleshores, jo crec que les dones feministes i catalanes sempre han tingut molt clar que el nacionalisme català no les incorporava, no? I no les incorporava perquè no tenien en compte quines eren les especificitats que les seves discussions teòriques, polítiques i acadèmiques sí que situaven al centre, no? Perquè en realitat quan parlem de feminisme no parlem només de la capacitat que tenen les dones de transmetre, no? La llengua materna als fills i per tant, com dèiem, la responsabilitat de garantir la supervivència de la nació, que és com el nacionalisme tradicional sempre ha associat el paper de les dones, no? En el seu pensament. De fet, nosaltres quan repensem o ressemantitzem el concepte de matriotisme no és perquè vulguem disputar la idea de la Motherland o la Mutterland en alemany, sinó que realment és una ressignificació que vol repensar el paper de la pròpia, no, dona com a no sé, progenitora gestant o com a gestadora de els fills de la nació, no? Vull dir, que entenem que el matriotisme és alguna cosa molt més gran, que ha de superar també l'associació entre maternitat i nació i dona. Exacte. I en aquest sentit, les feministes catalanes, tant dels 80 com contemporànies, sempre han tingut molt clar que el feminisme o les discussions que el feminisme sempre estava tenint eren els espais on s'estava disputant realment una comunitat política més justa, més igualitària, més centrada, no, en les prioritats de la nació sencera. I per tant, bueno, són uns debats que sempre han tingut en compte el 100% de la comunitat política. No sé si vols afegir alguna cosa més, Anna, però digues. No, una mica per complementar el que deia la Júlia, que repassant, si vols, 6 segles de literatura en català escrita per dones, hi ha llocs comuns, no? Alguns llocs comuns que són molt bàsics, que són com reivindicacions humanes elementals, que és la lluita contra la misogínia, no? Isabel de Villena escriu al 1490 i pocs la seva vida de Crist per contestar a l'ambient misògin que hi havia a la València del seu temps i que s'encarna perfectament en l'obra L'Espill, de Jaume Roig, que era metge del convent de la Trinitat, d'on ella era abadessa. I ella escriu aquesta vida de Crist, no sé exactament l'any, però és igual, ara m'agafa el toc, però en tot cas, escriu aquesta vida de Crist per convèncer a les seves monges de la dignitat de la seva condició. Vull dir, aquest era el nivell de la misogínia que hi havia aleshores, no? I això, doncs, des d'aleshores fins a la trilogia de Montserrat Roig, on assenyala constantment la misogínia dels seus militants antifranquistes, no? Dels que són els seus companys de lluita. Però més enllà de totes aquestes reivindicacions humanes elementals, també hi ha hagut reivindicacions polítiques que s'han canalitzat, jo crec, des del punt de vista cultural i sindical, no? Cultural, amb un personatge com és Carmen Carr, que també va ser molt important, i que ella apostava una mica per la culturització de les dones, bueno, per molts motius, després en podem parlar, i després, doncs, de Maria Domènech i Escaté, que a través, doncs, de la Federació Sindical d'Obreres de l'Agulla va també dotar de consciència
a les obreres de les seves pèssimes condicions laborals i, d'alguna manera, de la seva doble condició de subjugades, no? Triple, en aquest cas. El que passa és que, i això també és veritat, i crec que no ens hem d'enganyar, tant la lluita de Carmen Carr com la de Maria Domènech doncs van ser absorbides pel catalanisme burgès d'aleshores i van ser, en cert sentit, instrumentalitzades. Els primers articles sobre la qüestió feminista que es publiquen a Catalunya, que són els de Dolors Monserdà, és complicat, però estan pensats també, no només per parlar de cara a cara amb les seves consemblants i dir-los, i escolta, podem parlar sobre què passa amb nosaltres, què s'està discutint al món, no? Sinó que també estaven pensats doncs, per calmar el malestar social de l'època, per allunyar doncs, moltes obreres del sindicalisme, no? I en cert sentit per pacificar Catalunya, no? I això és una cosa que es va aprofitar que va aprofitar el catalanisme burgès a favor seu, deixant després les seves reivindicacions en segon terme. No? I aquest sempre és el perill del feminisme en una nació com la nostra, que com que la lluita que ens aplegui a tots és el nacionalisme i és aquí on diguéssim que no compartim marc amb altres feminismes de l'Estat ni d'Europa, doncs això fa que de vegades es prioritzi la lluita nacional per sobre la lluita feminista i que tot l'esforç que s'ha fet a nivell humà, a nivell de consciència sindical i cultural, doncs que quedi aprofitat i en cert sentit doncs poc respectat. Llavors, si cal anar una mica en peus de plom perquè el feminisme no quedi relegat a un segon pla dins del marc de la lluita nacional, no sé si podríeu incidir una mica més en les particularitats o especificitats del discurs feminista català, el tractament dels drets LGTBI, la maternitat, etc., perquè igual que potser no té massa sentit importar tota una discursiva anglosaxona a unes violències externes que potser tenen poc a veure amb la nostra idiosincràsia, podríem concretar una mica més, no sé si Marta vols incidir en aquest punt, en el tractament del feminisme català sobre alguns temes com la maternitat, els drets LGTBI, el rol de la dona en l'esfera pública, etc. Clar, una cosa que s'ha desenvolupat molt bé, trobo, dins del feminisme català és aquesta idea de que, clar, no, quan es parla de maternitat hi ha moltes maneres d'enfocar aquesta qüestió. I una de les coses que s'està veient és que hi ha una certa precarietat. Ho pots fer des de la idea de no, les dones han de tenir més fills, o no, no només les dones pareixen, també les persones no binàries i els homes trans també pareixen. Si volen, si no volen, doncs perfecte. Com ho fan també és important. És a dir, tenim una precarietat laboral que impedeix que a edats raonables puguis tenir canalla si vols, tampoc tens vivenda digna per on posaràs la canalla o no. Per tant, tu pots, no? Tu pots triar si fomentar el debat de la maternitat des del punt de vista de totes cap a casa o des de fent polítiques, no? Que vagin a canviar el sistema, que anem a, no, a això, que l'economia doncs, també es tingui en compte tota aquesta vessant de, val, si no tens casa i no tens feina, què faràs amb la canalla? No? Per tant, sí que a vegades potser fins i tot des del nacionalisme s'ha pensat aquesta idea de no, que les dones tinguin fills i les dones no apareixen. I dius, ja, clar, però i l'estructura? I dius, perquè, saps? Perquè sempre hem de parir les dones. I una mica també en temes de LGTBIQ, és el que deia abans, és a dir, a Catalunya, evidentment, hi ha feministes transfobes, hi ha el moviment feminista ha estat, no?, més ciscèntric, no?, per dir-ho així, però sí que és veritat que hi ha hagut molt més consens en la integració de les dones trans i prova d'això és que en els manifestos feministes dels últims temps n'han llegit, hi ha hagut dones trans que han sortit, també doncs, Catalunya en certa manera ha estat
pionera en moltes lleis. Sí que els problemes sempre han estat d'implementació, de resistències, ho hem vist amb l'avortament, hem vist ara també amb les dificultats d'establir polítiques a nivell territorial en el tema per garantir la transició de gènere més enllà d'un model patologitzador que ja està obsolet. I sí que el que veiem ara, no, és una sèrie de debats quan comencen, que també hi havia la idea de que quan apareixia una feminista transfoba, aquí se li fa un cordó sanitari bastant ràpid. El problema que tenen a Espanya és que tenen un partit socialista que per una banda tradicionalment ha tingut un feminisme més abolicionista, beligerant, més transfob, més beligerant. I també s'hi ha sumat que el PSOE té molt de zel. La llei d'igualtat, la llei contra la violència masclista que van fer en el seu dia representa que és seva, no? I per tant veiem aquesta cosa tan anòmala de que llavors el Podemos ha de fer una altra llei sobre consentiment sexual, quan a Catalunya des del principi les lleis catalanes de violència masclista inclouen moltes menes, no?, de violència masclista, i en certa manera és perquè el PSOE no vol que li toquin la seva joguina. No tenen, en certa manera, hi ha un sentit molt patrimonial. Nosaltres aquí sí que és veritat, no?, que poden aparèixer feministes transfobes, poden aparèixer evidentment feministes reaccionàries, però sí que és veritat que encara tenim estructures per frenar-les i placar-les. També és això, el fet nacional, el fet de la llengua, també, no?, en aquest sentit s'ha fet bona feina en conjunt amb feministes basques, feministes gallegues, que s'han posat les piles amb el tema també postcolonial, i és interessant també perquè és evident, no?, que hi ha, que les feministes blanques, no?, sempre han tingut una sèrie de privilegis amb les feministes que no ho són, però sí que és veritat, no?, que quan tu parles amb una... O sigui, el discurs que s'ha volgut promocionar és d'agafar totes el fet de que Catalunya va ser, en alguns moments, va participar de l'imperi colonial espanyol, com una forma de negar les opressions que es patien, no? I això moltes vegades també hi ha hagut alguns moviments postcolonials aquí a Espanya, antiracistes a Catalunya i Espanya, que ho han volgut negar, no? És a dir, han dit que no, Catalunya no està oprimida a nivell nacional, a nivell colonial, perquè clar, ells bé que van anar allà a colonitzar, coses, i també perquè, clar, no era el mateix, no? Llavors, però clar, és curiós perquè tu tens els investigadors que més han sortit a dir no, va, és evident que Catalunya, els catalans no són els negres d'Alabama, ni els indis americans, ni les poblacions que van patir el genocidi de la conquesta d'Amèrica. Però sí que hi havia unes estructures de poder que eren anàlogues, hi havia una forma, no?, es prohibia la llengua, no?, hi ha hagut, no?, activistes per recuperació de llengües indígenes que van dir, no?, la Yasnaga. La idea, doncs, va venir aquí a Barcelona i va dir, ostres, el model català, el model basc és interessant, no? Per tant, des de Llatinoamèrica se'ns ha començat a dir, anem a pensar la colonialitat, que no està en una relació de dominació més administrativa, i en certa manera, tant que reivindicar a Tosquelles s'entenia amb Frantz Fanon. Frantz Fanon és un dels grans referents de la teoria postcolonial. Llavors, jo crec que evidentment, no, el moviment feminista català fins i tot també té un problema, és a dir, moltes vegades les dones gitanes no se senten identificades amb un feminisme independentista, nacionalista, en català, tampoc moltes dones racialitzades, malgrat que, per exemple, les manifestacions, la darrera manifestació, crec que les Kellys i molts altres col·lectius formats majoritàriament per dones racialitzades hi eren, el moviment LGTBI també hi era present a la manifestació, i aquestes manifestacions a Catalunya de moment no s'estan trencant i no s'estan dividint tant com a nivell espanyol. Per tant, jo crec que quan ens venen teories de fora sempre són molt interessants, sempre es poden, s'han d'adaptar en la mesura, no?, en què nosaltres creguem que ens ajuden a pensar, perquè si no, per una banda trobem que la teoria famosa del txernaguisme, que no deixa de ser una teoria que simplifica absolutament la qüestió catalana, és a dir, per una banda tens els catalans, 8 cognoms catalans que viuen, que són burgesos, classe alta, ètnia catalana, etcètera, etcètera, parlen català, i els espanyols unionistes, tots bueno, vinguts de Múrcia, no sé què, no sé quantos, pobres de l'àrea metropolitana, i enmig hi ha el xarnego, quan en realitat sabem que
ètnia, adscripció nacional, llengua, classe social, territori, tot això, hi ha diverses configuracions. Clar, això és una mala transposició de la teoria queer que et ve dels Estats Units. És una mala transposició. O sigui, clar, llavors, si no surten feministes, no? Que de fet són les primeres que van sortir, aquí hi ha la Blanca Llum Vidal, però també hi havia Isaías Fanlo, que en el seu dia professor de Cambridge, ara, no? Especialista en hispanismes queer, que van agafar i van dir, escolta, aquesta teoria és una transposició barata, cutre, dolentíssima d'aquestes teories dels Estats Units. Si utilitzem nosaltres bé aquestes teories, sí que tenim legitimitat. Grossfogel és acadèmic llatinoamericà, ve dels Estats Units, és un dels primers de senyoros, de les dones, com hem dit, Maria Rodó de Zaret, tot el col·lectiu Catamaula fa anys, no? I les de les Jornades Catalanes de la Dona del 76 també, que això és l'altre, no? Quan ho diuen els senyors, ai sí, té raó, quan ho diuen les dones des de fa 40-50 anys, ai mira, on eren, no? I per tant jo, i amb això acabo també, sí que m'agradaria dir que sempre ens fixem molt en el passat, en aquest tema, és a dir, s'han de recuperar les dones independentistes que es van precedir, perquè si no, totes tenim el síndrome de la pionera. El síndrome de la pionera és, ai, aquesta dona és la primera, i dius, no, aquesta dona no és la primera, és la primera perquè tu no recollis les altres dones, però hi ha un camí, no? Sempre són pioneres, no són pioneres, les matriotes no són pioneres, les Catamaules no eren pioneres, sempre hi ha hagut una dona abans que nosaltres, que estava fins als nassos de que no li fessin cas i de rebatre ximpleries als senyoros. Llavors, una mica, sí que és veritat que ara això s'està prenent consciència i s'ha d'entendre que el passat ens serveix per interpretar, per entendre el present i pensar el futur. Ara mateix estem en un moment en què hi ha editorials que efectivament no estan recuperant la feina de Campmany, la feina de Roig i tant de bo que us ho facin més. El problema és que no s'estan preocupant de crear les Montserrat Roig i les Maria Aurelia Camnans del futur. I és una llàstima, perquè en l'acadèmia feminista i en els activismes feministes tenim feministes potentíssimes, potentíssimes. I no se'ls està donant veu, perquè encara ara, dins de les indústries editorials, sempre és molt més fàcil acceptar el que deien les feministes mortes que no el que diuen les feministes vives. Bàsicament perquè les feministes vives et poden passar comptes cara a cara i les mortes no t'ho poden fer. No? I a més, el que diuen les feministes mortes tu ja ho has assumit. Però el que et diuen les feministes vives et costa més d'assumir. No? I si a sobre, a més, ja no només som les dones blanques cis o bisexuals, sinó que també, no? O les bulleres, sinó que ara que també hi ha dones racialitzades i altres dones, no? Doncs això encara a vegades costa més d'acceptar. Per tant, jo també des d'aquí, ja que parlem de literatura, ostres, prou ja que si tu vols escriure un text feminista molt més desenvolupat que no sigui un manual, que són evidentment molt importants, jo n'he escrit un i són importants, s'hagi de pensar escriure-lo en castellà o en anglès. La imatge que estem donant en l'àmbit del feminisme és que el català no és una llengua per escriure feminisme. O és que els cartells estan en castellà, evidentment que estan en castellà en les manifestacions. Tu has posat que el català és una llengua feminista? No ho has dit, no ho estàs fent. Tu estàs dient que en tot cas això és una llengua morta per parlar de feminisme. Perquè sí, perquè Campmany, etc. Aquestes sí, tenien una gran teoria, però tampoc eren del nivell de Judith Butler, tampoc eren del nivell de Mohanty, per les circumstàncies, però ara sí que tenim feministes que poden anar a l'àmbit internacional i competir amb totes elles. I moltes, Maria Rodó de Zárate és una d'elles, que afortunadament se li ha donat veu, però tampoc se li ha donat tanta veu com mereixia. I a les de Catamaula igual, o sigui, són ties boníssimes i no se'ls està fent cas. Perquè això, perquè tenen por de les vives, les feministes mortes, són més guais, perquè no et contesten. Ara et referies a aquestes temptatives editorials fallides. Abans també parlaves sobre la nova llei de violència de gènere. Plovia el maig del 2021 quan a Catalunya es va crear, a proposta del govern entrant, el Departament d'Igualtat i Feminismes. Ha promogut campanyes com ara la promoció de l'esport català, l'equitat menstrual, la conciliació laboral familiar. No sé quina valoració en feu d'aquesta institucionalització del moviment. Quins deures posaríeu a les institucions, al moviment intel·lectual, al moviment social? Potser podeu fer una intervenció final en aquest sentit. Sí, bueno, jo volia fer un aclariment des del principi, que en realitat quan nosaltres ens ajuntem per escriure el manifest, el que tenim molt clar, tot i que el vam treure un 8 de març perquè ens va semblar que era un bon moment per acompanyar, no?, el moment feminista del país i per tant
el vam treure en un dia que sabíem que s'estava posant al centre un seguit de qüestions que a nosaltres ens preocupen. Malgrat haver-lo tret aquell dia, també teníem molt clar que la nostra proposta no és una proposta pel moviment feminista. O no només, no? És una proposta de país i com a proposta de país el que pretén és situar-se en tots els espais de discussió política, acadèmica, intel·lectual, pública, no? Perquè entenem que com a feministes contemporànies i com a nacionalistes catalanes que hem viscut el procés independentista i també el creixement, la diversitat i la complexitat dels feminismes contemporanis, toca pensar ara i aquí qui som, no? I qui som i qui és Catalunya com a territori, no? Que en disputa, no? I en conflicte per la seva llibertat nacional i, per tant, per la llibertat de les seves dones, no? Aleshores, cap espai polític, intel·lectual, institucional, acadèmic que vulgui pensar la qüestió sobre l'alliberament nacional català pot deixar de banda el que el matriotisme, no? Pot arribar a dir. La cosa és, i això és un primer acte públic, que esperem que sigui el primer de molts i que siguem moltes més i molts més la propera vegada, perquè creiem que realment és un espai que s'ha d'omplir, no? I s'ha d'omplir des de la complexitat de la Catalunya contemporània que ha viscut diverses onades feministes, les ha recollit, però sobretot té la capacitat de fer interaccionar la seva pròpia tradició amb aquestes onades contemporànies i proposar un pensament i una manera d'entendre el món i d'entendre el procés d'alliberament nacional que necessita Catalunya de manera autocentrada, no? Aleshores, una mica la nostra idea és fer créixer l'espai del matriotisme des de tots els punts del Principat i des de tots els punts dels països catalans que tinguin ganes de pensar què vol dir ser nacionalista i què vol dir ser nacionalista feminista al segle XXI a la Catalunya contemporània ocupada i ara, sobretot, a la Catalunya contemporània ocupada que començarà a fer front, segurament, a l'ultradreta i al feixisme cada vegada més extès i més desacomplexat. I, per tant, també m'agradaria dir que la proposta sobre un nacionalisme feminista també persegueix un desacomplexament absolut i per això no sé si estareu d'acord amb mi, però crec que aquest és el salt, diguéssim, conceptual i teòric que nosaltres ens vam plantejar des del principi, perquè va costar molt durant el procés independentista que a Catalunya els independentistes ens diguéssim nacionalistes. Perquè el terme nacionalista sabem que és un terme que està absolutament estigmatitzat, però les comunitats polítiques europees, perquè aquí sí que crec que s'ha contextualitzat bé, perquè hi ha altres territoris del sud global que tenen els seus propis processos d'alliberament nacional que no passen per configuracions polítiques polítiques, no? Que persegueixen els estats, no? Per tant, jo crec que s'ha de saber situar, però el que segur sabem és que a l'Europa contemporània, a l'Europa dels estats-nació, que més viu un replegament, no? Absolutament nacionalista i ja no banal, no? Vull dir, el govern més progressista de la història seguirà visquent del discurs de la transició a tot el que pugui fins que ha de cridar tothom a placar l'extrema dreta, no? Però davant de l'extrema dreta, si no ofereixes, no, un projecte de replegament propi, saps que l'extrema dreta et passarà per sobre, no? Aleshores, i amb això acabo, la nostra intenció també és repensar col·lectivament el nacionalisme, no? El nacionalisme que com a espai, com a concepte, com a imaginari, que ens ha de permetre articular un procés d'alliberament nacional més inclusiu, més transversal, però també més possible, no? I, per tant, que pugui arribar-se a entendre i a pensar-se dins l'Europa contemporània dels estats-nació. Jo volia dir, en referència al Departament d'Igualtat i Feminismes, a mi la veritat és que la feina que estan fent la trobo molt correcta. Tenen el gran repte de puntar una conselleria de zero, però sabent que potser a la que canviï el color del correu o el que sigui, aquesta conselleria se'n va fora. I per tant, jo crec que una valoració molt important serà saber fins a quin punt creen una estructura que sigui molt difícil de desmantellar perquè estan fent feines en llocs en què es necessitava que es fes aquesta feina.
crec que tenim una, la consellera és una persona que entén aquests fets diferencials del feminisme català i en relació a l'espanyol, i a vegades quan li han preguntat el tema amb qüestions com la llei LGTBI, la llei, no, és la primera que sempre parla de que no, a Catalunya teníem abans aquestes institucions, a Catalunya teníem no sé què, és a dir, jo crec que en aquest sentit està posant les piles. Sí que és veritat que jo crec que evidentment els problemes d'una conselleria així sempre són en la logística, és a dir, els recursos per l'atenció des de les violències sexuals fins a implementar tota la qüestió del trànsit. També hi ha un tema que sí que crec que algunes vegades s'hauria d'haver posat més èmfasi, no?, en aquest fet diferencial català, en aquesta tradició, i sobretot casos com en la violació grupal de Badalona, que la família de la persona violada sí que va ser la que va haver de marxar. Potser allà sí que la conselleria i la consellera, que fins ara estan fent molt bona feina, potser sí que han de, no?, a vegades fer un cop de puny sobre la taula, que això és una cosa que, per exemple, Irene Montero fa molt bé, és a dir, de tinc el poder, sóc ministra, no? I una mica, doncs, jo crec que la conselleria, jo crec que és una bona opció, jo crec que és una conselleria que hi ha de ser, i jo com a matriota apostaria perquè hi fos sempre a tot arreu, i que si no i la fan fora, doncs que hagi creat una estructura que sigui impossible d'ignorar el que s'ha fet. I a partir d'aquí sí que, i amb això acabo, una de les poques coses que sí que he trobat a faltar és que potser, el que dèiem, no?, en àmbits com el treball sexual, la gestació subrogada, els drets de LGTBI, Catalunya té un perfil propi, tenim una capacitat de teixir aliances amb les dones més de les perifèries, que potser Espanya, pel poder tradicional que ha tingut el PSOE, no s'ha pogut fer. Jo crec que en alguns moments s'haurien d'haver impulsat més consensos de país sobre aquestes coses, sobre dir, ja sabem que nosaltres no tenim les competències per fer això, però això és la proposta de país. En general és això, tenen molta feina la Conselleria de Feminismes, és a dir, d'aquí a 10 anys, si la tinguessin consolidada, doncs sí que segurament aniríem també a matxet, però és que clar, també estem en una... I de fet, tot el reaccionarisme català s'entra en atacar aquesta conselleria. Que això també diu molt dels senyors reaccionaris a on posen l'enemic, no? El que dèiem abans. Digue'm amb qui et baralles i et diré a qui no has pogut vèncer. Doncs recollint una mica els vostres testimonis i ja per tancar l'acte o obrir una mica la conversa, perquè també ens agradaria que hi participéssiu vosaltres, sí que m'agradaria dir que és emocionant, no?, pensar que hi ha com una cadena entre la Josepa Massanés, que és la primera persona, la primera dona d'alguna manera pública, bueno, la primera dona, diguéssim, que va publicar primer amb pseudònim, però després sense pseudònim, i que ho va fer conscient que jugava un paper cívic també com a dona, no? Que hi ha com una cadena de transmissió entre aquesta Josepa Massanés, la Dolors Montserdà, la Carme Carr, fins a arribar a la Patrícia Gavanxo. Això és emocionant. És trist pensar que moltes vegades les seves lluites s'han absorbit i s'han aprofitat per interessos espuris, i és trist pensar per què ha passat això, i és perquè és per la falta de consciència que una nació som tots, i que els fills són de tots, i que separar pàtria i maternitat és un dels grans errors de les nacions també contemporànies. No? Jo segurament no seria aquí si no hagués tingut els meus nens, perquè a 2023 és molt fàcil viure com un home, si com els homes havien viscut sempre, no? De cara en fora, pensant que la vida pública és la important i que la vida privada és secundària, no? Que no té tanta importància. Aleshores, després veus que les famílies tenen una base que ha estat invisible durant segles, una base de feina menys tinguda, per descomptat no remunerada i socialment devaluada. No? Això treballant, diguéssim, perquè els, entre altres coses, a part perquè els nostres homes treballessin, també perquè donessin forma a una nació amb els resultats visibles de bastant fracàs. No? I això també s'ha de poder dir, no? O sigui, que ens hem sacrificat durant molts segles i els resultats potser de vegades no han sigut òptims. No? Aleshores, partint d'aquí, entendre que una nació som tots i que també són les mares i que també són...
aquestes vides que conten menys a nivell públic, doncs també penso que pot reforçar el sentit comunitari i que en realitat és el sentit comunitari el que dona sentit a les nacions, no? Això i vincular una mica també, perquè estàvem parlant de totes aquestes dones, no?, que al seu moment van tenir un paper cultural molt important i nosaltres no les reivindiquem en termes polítics, però sí en termes d'activisme i en termes d'herència política, no? I a dia d'avui hi ha una tendència general a separar la cultura de la política, no? I això crec que és perquè és molt incòmode de vegades barallar-te amb la gent, no?, quan tens posicionaments diferents sobre qüestions de llengua o sobre sensibilitats pel que fa, doncs, a noves lleis o el que sigui. I això, que és una dissociació que entenc que és per a la supervivència, és contraproduent perquè no permet que el debat també fructifiqui, i perquè és absurd, si no perquè estem produint cultura, si no és perquè tingui uns efectes, no?, sobre la vida de la comunitat. El matriotisme, ja per acabar, també penso que permet recollir la idea fonamental que durant moltes dècades, doncs, s'ha banalitzat, però que és la idea de sobirania, no? I la sobirania de les nacions i la sobirania dels cossos, que és el motiu també pel qual som aquí, i la sobirania dels cossos de les dones, que moltes vegades, doncs, s'ha vist trepitjada, com la sobirania de la nostra pàtria. I la nostra màtria, de fet. No sé si alguna de vosaltres té alguna cosa més a dir o a afegir. Agrair-vos a totes tres aquesta estona de conversa, gràcies al públic assistent, gràcies a aquesta fila zero també que ha fet de claca. Ara obrirem un breu torn de preguntes d'uns 5-10 minuts. Us animem a participar, a preguntar a les nostres ponents. Faig també un altre recordatori, que després l'acte seguirà breument i de manera informal al jardí per a aquells joves qui vulgueu unir-vos-hi. No sé si podem recollir les primeres preguntes. En veig una amb esquerra. Entesos. Vostè va després. Gràcies. Moltíssimes gràcies per tot el que heu explicat i estic, bueno, al 99% d'acord amb tot el que heu dit. Podeu heu descuidat una mica, i en aquest sentit era l'aportació en positiu, no perquè tingui, que és una miqueta la quantitat de dones que des dels 70 fins ara en el moviment feminista han sigut activistes, no han sigut dones conegudes, ni escriptores, ni d'allò, vull dir però que han sigut activistes, que és igual pel dret a l'avortament, pel dret al divorci en el seu moment, després per crear grups de lesbianes reivindicant l'existència de les lesbianes, després, és a dir, i al mig de tot això també hem sigut unes quantes dones que vam muntar un grup fa 10 anys que ens deien Feministes per la Independència, no? Llavors, bueno, doncs vinga, va, som-hi. Llavors, el que jo us volia dir és que tot aquest activisme que queda anònim, però bueno, que nosaltres hem sigut molt felices amb això, vull dir, ens hem trobat que som com la mosca que molesta, per dir d'alguna manera, en els dos àmbits. Sí. En l'àmbit feminista, que nosaltres hem sigut partícips amb tot, ens veuen malament, perquè és que som com burgeses, per dir d'alguna manera, pel fet de recolzar el moviment sobiranista, és a dir, una certa incomprensió dins del moviment feminista cap al que vol dir la lluita sobiranista, no només del nostre cos, sinó de la nostra terra, i al mateix temps, quan hem anat i ens hem plantejat treballar en el moviment independentista, doncs, bueno, ni t'explico, no us ho explico tampoc, vull dir, ens han dit de tot a tot arreu, vull dir que amb coses bones, coses d'allò, m'enteneu? Vull dir que és una feina que per això m'agradaria preguntar-vos com us plantegeu seguir discutint aquest projecte que vosaltres teniu, perquè és una feina que tindríem que sumar moltes forces, perquè és una feina immensa, perquè són hòsties per tots els costats. Sí. Llavors, no, m'agradaria donar-vos les gràcies pel vostre intent i em sembla que això, endavant.
fem primer les preguntes o contestem? Vale, molt vale, llavors, breument, tens tota la raó, és a dir, precisament el que explica, bueno, el que he intentat dir, potser com que estic nerviosa no ho he explicat gaire bé, però efectivament nosaltres ens fixem en les tradicions activistes, perquè al final, no, ho fem les dones i una de les coses que sempre, no, fins i tot crec que en el manifest fundacional ja dèiem la feinada que s'han fet les dones, que aquí no tinguem una transfòbia desfermada, això és mèrit de totes les dones, no, que cada dia lluiten i és el que dèiem, no, la Conselleria de Feminisme. Qui t'està dient això no està implementant bé, fixeu-vos aquí, és el moviment de base, no? A tots els pobles i a totes les ciutats. Nosaltres una idea, o almenys jo, que m'agradaria que cada vegada es fiqués més al cap, sobretot dels homes, és que hem d'arribar a un moment en què hem d'arribar a la conclusió que ser masclista, ser racista, ser classista, ser transfob, LGTBI-fòbic, capacitista, etcètera, etcètera, és ser un mal independentista català. Perquè tu el que estàs fent amb això és reproduir les desigualtats que fan... Ens parlem molt d'ampliar la base, però de què va a reforçar la base? No, el que dèiem, les dones som sempre un camp de batalla. Què estàs passant en els partits independentistes? Què ha hagut de passar perquè Saúl Gordillo... que caigués en desgràcia. Però és que a Junts per Catalunya tenim a Francesc Dalmases. Tenim a Tarragona casos d'agressions, també a Tarragona. Què s'està fent? És el que dèiem abans, les dones som un territori de conquesta. Els homes independentistes durant molt de temps s'han tapat les agressions els uns als altres perquè sabien que potser avui li tocava el rival, però l'altre dia li tocava l'altre. I el que tu deies de la intersecció aquesta també és molt important. Quan es va saber que hi havia aquell policia infiltrat que havia practicat violència sexual contra les dones activistes dels moviments de base, dels activistes copaires, tampoc és que en alguns casos no es va rebre tampoc gaire simpatia de les espanyoles. Vos el que hem dit, és a dir, parla molt del feminisme, però és que, no, hi tornem, que sembla que sigui la seva representant, però Carme Forcadell sempre s'ha reivindicat feminista. Ens agradarà més... Jo ho dic perquè, a veure, qui em conegui de Twitter sap que jo he estat molt crítica amb els partits polítics, però és que són dones. És que a mi sempre m'hi trobaran unes dones. Encara que jo en nivell polític estigui molt d'acord, molt més potser d'acord amb Francesc Dalmases que amb Carme Forcadell, jo sempre voldré més el meu equip Carme Forcadell que Francesc Dalmases. Per això ho tinc claríssim, no? Perquè som dones, no? I tenim també altres problemes. Per tant, jo crec que és això el que hem de dir. Som totes, totis i tots els que fem l'independentisme i per tant som totes, totes i tots els que hem d'estar asseguts en aquest espai, perquè els homes indepes només han de mirar davant per la repressió estatal, però és que les dones independentistes hem de mirar davant per la repressió estatal, al costat i a darrere per la repressió dels nostres companys. I les persones racialitzades, LGTBI, independentistes, etcètera, etcètera, com hem vist que quan es manifestaven el que feien, els portaven als CIEs i els expulsaven, aquí s'ha mobilitzat per ells. Per tant, també hem de tenir en compte, no, això. Si ets un racista, ets un mal patriota. I ara que, segons qui va pujant, és molt més important dir-ho. Sí. Sí, no, jo en aquest sentit només volia afegir, i per nosaltres sempre ha estat molt important tenir-vos presents, perquè evidentment sense vosaltres no estaríem aquí nosaltres i perquè vosaltres ja vau detectar tot allò que en realitat nosaltres ara estem recuperant, no? I una de les coses, jo crec que interessants i boniques del manifest, que evidentment va ser un gest molt puntual, no? Va ser la reacció de diferents companyes que el mateix 8 de març van anar a la manifestació feminista a Barcelona, però també a Girona o altres punts del territori, i ens van comunicar que s'havien sorprès de la quantitat de cartells o de lemes, de consignes que havien sentit en castellà. Clar, evidentment, això no era una cosa que hagués passat aquell any, sinó que algú havia dit això està passant, i de cop i volta les dones que aquell dia van anar a la mani van dir hòstia, això està passant, però és que la reacció important no és aquesta, la reacció important és hòstia, això està passant i això em molesta. I això em molesta per què? Perquè sóc catalana, no? Vull dir, que sóc feminista i sóc catalana i no puc destriar-ho, no? I per tant, en aquest sentit, aquesta incomoditat que tu expressaves és, a més, una incomoditat que en tots els textos, en tots els manifestos polítics no, dels 80 o en els discursos de la Simó de la Gavanxo hi són permanentment, no? És que som acusades per les nostres companyes i som acusades pels nostres suposats companys, no? I són dos vaixells que sembla que mai s'acabin de trobar i nosaltres estem allà aguantant la tempesta, no? I
i ja per acabar, nosaltres som conscients que el problema principal és que els homes independentistes o feministes, els homes independentistes o nacionalistes, els hi costa molt arribar als nostres textos, als nostres espais, a la nostra producció. Sempre som nosaltres les que estem fent l'exercici, els esforços d'intentar, no, apropar-nos-hi. Jo crec que una mica l'esperit del matriotisme també té la voluntat de dir anem a ser incontestables. Anem a ser incontestables perquè per primera vegada potser en molts anys les dones tenim la capacitat o estem prou organitzades per intentar arribar a tot arreu, no? I en aquest sentit, el matriotisme el que també vol és com infiltrar-se en tots els espais perquè sigui incontestable i tu no puguis esquivar que el feminisme, no, com deia la Marta, i el nacionalisme en una Catalunya contemporània que es vol lliure ha de ser l'eix central i vertebrador de qualsevol projecte, no? Per tant, veurem si ens en sortim. De moment l'esperit segueix viu i bueno, veurem cap on va. A mi el tema que comentes de la llengua a mi m'angoixa molt, no? I potser part del problema és que el feminisme s'ha fet hegemònic a través de l'anglès, que és una llengua, doncs, que no té aquest problema, i moltes vegades també, doncs, a través del castellà, que tampoc ho viuen amb aquesta angoixa que vivim nosaltres, no? I això és una lluita i això és una cosa que crec que hem de reivindicar més i que els hem de fer saber més que no es pot fer progressisme des de Barcelona en castellà perquè la teva llengua la parlen 470 milions de persones i la meva només 4 en aquest racó de món, no? I això és una cosa que hem de fer valdre més, que la diversitat és riquesa i que fer política en castellà és fer castellanisme inconscient, vulguis o no vulguis, i és destrucció d'aquesta riquesa a casa nostra, no? Com a presidenta de l'Ateneu estic profundament orgullosa d'aquest acte. Us agraeixo moltíssim les propostes que heu fet. Hi ha hagut algun moment que m'he emocionat i tot, perquè jo vaig estar a les jornades feministes del 86 i he estat, doncs, molt temps implicada en les lluites que heu explicat i he reivindicat. Sobretot m'agrada en el punt que esteu de debat purament intel·lectual, però a l'hora de lluita pràctica. Em sembla interessantíssim. Una cosa sí que us volia preguntar. El concepte de nacionalisme. Ja ho sé que heu dit que era complex. Us felicito perquè heu trobat el tema de matriotes, que és molt diferent de patriotes. És a dir, el patriotisme espanyol mai es diria matriotismo. I per tant, és un concepte que m'agrada. Però el concepte de nacionalisme és molt complicat perquè el catalanisme, s'ha dit federalisme, hi havia independentistes, s'ha dit catalanisme, hi havia independentistes, i al final hi ha una paraula que és molt clara, que és independentisme. És clar que l'independentisme no agafa l'arc que voldria agafar un concepte ampli com el de nacionalisme, però quina paraula es podria trobar, a part d'independentisme, que agafés, per exemple, tot el marc del dret a decidir, que va des de catalanisme, federalisme, independentisme, però que està pel dret a decidir, que no hagués de passar per un concepte com nacionalisme que s'identifica normalment quan se'n parla, doncs es parla d'un nacionalisme que té molt més a veure amb l'espanyolisme o amb el nazisme, I quin concepte, per això em vaig xocar, perquè clar, durant un temps vam dir no, en direm alliberament nacional. Durant altre temps hem anat al llarg del temps intentant trobar terminologies que ens expliquin la diversitat que hi ha dintre d'aquest concepte tan divers però tan potent, i no l'hem trobat. I de cop veig que opteu per aquest, i això m'ha xocat. M'agradaria... Sí. Responc jo i potser elles després poden complementar. Si optem per aquest és perquè tenim molt clar que tota la resta han fracassat. Aleshores, durant el procés es van intentar totes les fórmules i, de fet, l'espanyolisme progre també va intentar trobar el seu espai dins d'aquest independentisme postnacionalista, i el resultat és que després del procés, quan semblava que tot havia de, no, anar cap a bé i alliberar-nos, estem perdent la llengua, estem perdent el país, estem perdent les estructures i cada dia som menys
els catalans, que ens reconeixem com a tals. No? Aleshores, davant d'això, nosaltres vam veure que l'única alternativa era tornar a aquell terme que sempre ha estat nostre, perquè els altres sempre han estat susceptibles de ser colonitzats per aquells que sabien que nosaltres seguirem existint. Aleshores, reivindicar el nacionalisme català vol dir ser conscients de que som una nació sense estat, que la nostra forma política originària és la de nacionalistes, que no vol dir una altra cosa, que l'organització no comunitat política nacional que s'entén com a poble, que comparteix una llengua, una cultura i una història mil·lenàries i que, per tant, la lluita contra el nacionalisme d'estat és sempre una lluita que va en favor del dret a existir, del dret a ser, per tant, de la democràcia. I que no, i això ho deien les feministes el 86, ho deia la Marçal, un nacionalisme de trinxera, un nacionalisme de resistència, no és mai comparable a un nacionalisme d'estat. No? I no pot arribar a comparar-se. I de fet, que nosaltres no el reivindiquem, que nosaltres no ens l'apropiem, que nosaltres no el ressignifiquem, deixa l'espai a que ho facin ells. I la resposta és que sempre els nazis som nosaltres, que els feixistes o els filofeixistes som nosaltres, quan som nosaltres els qui omplim el nostre discurs de democràcia, de llibertats, d'inclusió, de comunitat, i per tant creiem que no ens queda cap altra alternativa que reivindicar el terme en propositiu, perquè sempre els catalans, sempre, bueno, bé, hi ha el Front Nacional i ja sabem que hi ha opcions molt minoritàries, no? Abans la Marta ho explicava, però que si no ho fem nosaltres, ho faran ells per nosaltres, no? I per tant, creiem que inclús pot ser una qüestió generacional, vull dir, nosaltres sabem que hi ha una certa resistència per part d'unes generacions que evidentment han viscut, no?, certs moments històrics que han marcat una certa estigmatització del terme. Però nosaltres també comencem a pensar molt en termes generacionals. No? I a mi m'agrada sobretot perquè el moviment feminista i LGTBI sempre s'ha apropiat d'allò objecte per reivindicar-ho amb orgull. No? Queer, feminista, no? Tots aquests tenien una connotació negativa i per tant a nosaltres ens agrada aquesta línia de ressignificar, no? De guanyar la interpel·lació i deixar que ells tinguin el privilegi. Sí, jo soc una mica conscient que el nacionalisme està connotat negativament, sobretot per oposició al republicanisme d'aquella època en què el món es dividia entre socialistes i convergents, i som conscients que el nacionalisme també va ser la droga que Jordi Pujol va servir a les classes mitjanes durant moltes dècades perquè creguessin que eren alguna cosa quan en realitat no pintaven res. No? Aleshores, nosaltres volem reivindicar aquest nacionalisme també perquè em faig una mica meves les paraules de Raimon Pàniker, que era un optimista i deia construir un estat costa molt, però construir una nació encara costa més. No? I ostres, o sigui, les nacions són, no? I nosaltres som. I el que ens falta és donar-hi forma. I som aquí perquè en aquest donar-hi forma doncs, també creiem que la meitat de la població compta. I volem que aquest nacionalisme ens inclogui també. Crec que hi havia dues preguntes, les recollirem, però tampoc ens podem allargar massa més, si podeu ser concisos. Gràcies. No, a veure, no és que ser racista sigui ser mal independentista o mal nacionalista, és que ser racista és un mal ciutadà aquí i a tot el món. Això d'entrada. Després, com s'ha dit aquí, em sembla absolutament científic dir que l'idioma català, com s'ha dit aquí, és feminista. Un idioma no és feminista, ni és masclista, ni és res, és les persones que el parlen. No, és que, llavors, a mi em sembla molt bé que el moviment part del moviment feminista o el moviment feminista s'organitzi per ser, defensar el nacionalisme i ser nacionalista. Ara, que el feminisme tingui alguna cosa a veure amb el nacionalisme i que es diferenciï dintre de Catalunya, perquè la Colau també és catalana, semblava que no era catalana. Perdoni, si pot però anar directament a la pregunta, li sí, ho agrairem. No, gràcies. Doncs això, és que la gent s'enrotlla, que em toca a mi, he de ser breu. Llavors, és el que dic. Considereu? No, considero que el feminisme, identificar feminisme nacionalista català, és una barbaritat, perquè en un feminisme, un feminista que no siguin català, nacionalistes a Catalunya, ells tenen exactament els mateixos problemes i la mateixa visió que un nacionalista. És més, vosaltres heu passat la qüestió del feminisme d'esquerres
de les treballadores de la qüestió, igualment no heu fet diferenciació amb la qüestió de la, del feminisme burgès. Ho heu tapat tot amb el nacionalisme. Aquí està la qüestió. Perdoni, és que anem una mica curt de temps. Podem recollir la següent pregunta, sí. I responeu llavors. On era, Mireia, la següent pregunta? Hola, em dic Toni Martínez, tinc 70 anys, per tant, bastant més gran que vosaltres. Sento parlar molt ràpid, eh? Nacionalisme, patriotisme, és el mateix, ja et pots embolicar com vulguis, però els espanyols també són patriotes, a la seva terra, els francesos també. La qüestió de nacionalisme que està desprestigiat, allà ells, cadascú amb el seu, ja ho van desprestigiar Franco, Mussolini, Hitler, els espanyols són patriotes, són nacionals espanyols, això, discutir aquestes tonteries no serveix de res. Després, el feminisme o la missió del feminisme a Catalunya és precisament lluitar amb les feministes espanyolistes d'aquí per aconseguir els seus objectius i guanyar-les al moviment independentista, d'acord? La qüestió del nacionalisme postcolonial, que està de moda també i tal, el feminisme és igual per tots els països del món. Acabar amb el patriarcat. Ara està de moda parlar del feminisme postcolonialista. Això no existeix. Són invents dels àrabs, etcètera, etcètera, però no existeix per res. Tota missió del feminisme és acabar amb el patriarcat, aquí i a la Xina popular. Una cosa. Perdoni, una cosa. Sí. Perdona, eh? Responc als dos. Tinc la sensació... Em comenten que l'Ateneu Barcelonès penjarà aquesta conferència online. Els hi recomano que la tornin a mirar amb aquestes preguntes al cap. I llavors, ja... Perquè és que portem... Llavors, o sigui... Jo, sincerament, m'agradaria... que reflexionessin, és a dir, fixin-se les preguntes que ens han fet les dones i és el que parlava abans de la interpel·lació, és a dir, a Montserrat Roig i tot això no li podeu dir això, nosaltres heu de venir aquí a fer mansplaining, doncs pues no, val? O sigui, llegiu-vos una altra vegada el que hem dit i ja està. Perquè no, és així de clar, o sigui, és el que parlàvem abans, ens heu sentit però no ens heu escoltat. I no pot ser. Bueno, i que la constatació d'això és que vosaltres veníeu amb uns apriorismes i heu vingut a reflexionar sobre els vostres propis apriorismes. Quan us els hem d'escoltar tots. Les vostres reflexions són la constatació de que és més imprescindible que mai que nosaltres siguem aquí i vosaltres sigueu allà. Moltes gràcies a tots vostès, gràcies per ser aquí. Ho deixarem aquí perquè ja ens hem allargat una mica massa. Ens trobem al pati, aquells qui vulguin. Gràcies.